Els cursos CIATE ja arriben al seu final i no hi ha millor manera de saber com han anat que preguntant directament als seus protagonistes. Som-hi! Un dia al CIATE jo el descriuria entre especial, intens, estressant i divertit. És una mica la barreja de tot, de tindre tot de classes que igual és una mica pesat, però després et pots trobar amb tots els amics, coneixes gent nova. Al final és tot molt divertit i jo crec que és bastant dinàmic. Bueno, em va cridar molt l'atenció el poder tenir un títol perquè és una cosa entrenadora, la veritat que em crida bastant l'atenció per fer de cara a aquests anys. A més, trobo que pot ser una experiència, no sé, molt bonica, no? Estar aquí una setmana, conèixer noves persones que a més tenen relacions, és a dir, que tens punts en comú, com és l'esport, no? És divertit, sobretot perquè coneixes molta gent nova i crees noves relacions. Els cursos CIATE m'han ajudat a poder millorar com a persona i trobar una via tan professional per exercir com a professional de l'esport. Un consell que li puc donar als futurs dinamitzadors i dinamitzadores és que facin la seva feina amb passió, que gaudeixin del que estan fent dia a dia i que entenguin l'esport com una eina d'educació i de formació. El dia a dia del CIATE és ple d'emocions perquè a part que comença molt d'hora al matí amb totes les classes i que a la tarda també tenen classes i tot, al final tenen molt temps lliure per conèixer a tot el seu grup i fins i tot a totes les persones que estan fent també gestió, que són una mica més grans que ells, que els poden ajudar. I també tot aquest temps lliure tenen estona per anar a la piscina, tenen estona per fer jocs de nit on coneixen encara més l'entorn, més el lloc i més les persones i també dins les residències i en la nit en què ells es poden, a part de les seves necessitats i a part de dormir i dutxar-se i això, també crear un vincle més intens i més fort amb totes les persones amb què conviuen. I recorda que si vols veure més contingut ens pots seguir a Instagram a @jo_vic.